Bona tarda a tothom per aquest acte de cloenda del cicle sobre els aliments que aquesta vegada l'Institut, així com l'any passat ho va fer l'Acadèmia de Farmàcia, aquesta vegada l'Institut ha promogut i ha col·laborat amb totes les acadèmies per donar una visió àmplia sobre l'alimentació. M'acompanya el president Ventura de l'Acadèmia de Farmàcia, que no només ens va precedir, sinó que em penso que té un missatge important per donar. Em sap greu que no hi és el president de l'Acadèmia de Doctors, que és qui agafa el relleu i haurà de pensar quin títol, quina temàtica ens proposa pel curs actual. No? Potser ja el té pensat, però no sé avui aquí, no sé si... En tot cas, Ventura, endavant. Sí, sí. Molt bé, bueno, moltes gràcies. Bé, jo primer de tot volia felicitar aquí el president de l'Institut d'Estudis Catalans per haver seguit aquesta tònica que vam començar l'any passat. Vam començar amb dificultats en principi perquè era difícil coordinar. Tot això vam voler coordinar una mica descoordinadament, per dir-ho així, però al final va arribar a sortir i aquest any ja molt més ben organitzat per part de l'Institut d'Estudis Catalans hem sigut, ha sigut el segon cicle que hem fet. El primer va ser sobre l'aigua i ara el segon sobre aliments. Per tant, felicito de que aquesta idea vagi prosperant i puguem tindre un tercer, un quart, que cada acadèmia, quan arribi el seu moment, vagi agafant el relleu i vagi puguem fer això que crec que és interessant, que és una cohesió entre totes les acadèmies i un donar a veure fora, de cara a fora, que les acadèmies fem coses interessants i que fem coses i que d'alguna forma anem tots en el mateix sentit. També volia dir, això ja és menys romàntic, per dir-ho d'alguna forma, que tenim preparat, ja ho he dit, però no sé si algú, hi ha algú d'alguna acadèmia que no hagi vist o no el conegui, que tenim preparat ja l'edició del llibre del que vam fer l'any passat sobre l'aigua. Tenim ja tot preparat i a punt. Només manca dues coses, que és saber el número d'exemplars que vol cada acadèmia. Això, per favor, els que estigueu aquí d'alguna acadèmia, encara que no sigueu el president o esteu a la Junta, ho digueu, perquè necessitem saber-ho, que ens han contestat, però no tots, per saber quin tiratge farem, per un costat. I després, una qüestió crematística, que és que la Conselleria de Justícia, de paraula, ens va dir que ens pagaria l'edició. I ens va encarregar a nosaltres, ja que farmàcia ho ha dut, feu vosaltres, i nosaltres ja, dintre de la petita subvenció que es donen, afegirem aquests diners perquè ho pugueu fer l'edició. Resulta que amb tots els aconteixements que han passat, això ho va dir el conseller Mundó de paraula, i avui, doncs, primer de tot, ningú sap de què va, no se n'en recorden o no volen recordar-se, no ho sé, i ningú s'ha recordat d'això, total, que això ho veurem. I continuem insistint perquè ho facin. Però si no ho fan, hem enviat ja una carta, perquè estem pendents de resposta, de veure si entre tots assumim el cost proporcional que tindria això. El cost aproximadament que preveiem són uns 3.000 euros, però dependrà del número d'exemplars que pugui cadascun, per tant, seria una cosa així amb la qual vindria a sortir, com a molt, que creiem que uns 300 euros per acadèmia. Però torno a dir com es repartiria proporcionalment els llibres que vulgui tothom, depèn. Per tant, sisplau, prego a tots els que estigueu aquí de l'acadèmia que sigui, vull dir que, sisplau, feu passar la Junta o això perquè ens diguin el abans possible el número d'exemplars i si estan disposats a contribuir. Per ara tothom ha dit que està disposat a contribuir, els que hem parlat, però sobretot el que molts no han dit és el número d'exemplars. Per tant, res més, només volia dir això i torno a dir que estupendo, gràcies aquí a que s'ha seguit aquesta tònica i jo crec que això és prometedor i que de cara al futur podrem continuar fent coses tots plegats, que és interessant. Res més, moltes gràcies. Molt bé, gràcies, president. Aprofito per dir que també estem recollint, ja ho sabeu, els textos de les conferències, de les ponències del cicle dels aliments, que espero, no sé si el meu text serà el darrer o no, però esperem doncs, poder tenir ben aviat, ben tancat l'original. El doctor Sala Salvador és el que s'encarrega de fer la tria, de fer l'edició i em temo que de perseguir els que encara no han lliurat l'exemplar. Dit això, em vaig excusar
perquè faig una mica de Juan Palomo, de manera que avui és l'última conferència del cicle que es fa a l'Institut i resulta que el conferenciant soc jo. Em va semblar que sobre agricultura podria dir, i sobre aliments podria dir poques coses, però sobre l'impacte de l'activitat agrícola, ramadera, sobre l'entorn, sí, com a ecòleg alguna cosa podria dir. I, de fet, aquest és una mica el títol que he posat a la conferència, que algú ja m'ha dit que li semblava un títol molt fort. Explicaré ràpidament perquè el títol és aquest. Volia parlar d'alguna cosa que, si no m'equivoco, jo he assistit a moltes de les conferències, però no totes, i em penso que només el professor Lluís Serra, en una conferència que va impartir aquí mateix, parlava d'aspectes de l'agricultura, de la producció d'aliments que tenen impacte sobre l'entorn, però en els altres casos no s'ha esmentat. I per això em semblava que valia la pena de fer un repàs de problemes que la majoria de nosaltres som conscients, perquè de vegades surten en els mitjans, quina problemàtica genera la producció de tal o qual aliment, però tot i així em semblava que era bo de poder-ne parlar amb la visió de l'ecòleg. Jo diria que la primera cosa és, reconeixem que l'agricultura és una de les grans revolucions que ha patit i ha experimentat i ha gaudit la humanitat, i que totes aquestes revolucions, la més recent, jo no sé si ara n'hi ha alguna altra, però diuen és la de la informació i potser d'aquí dos dies la intel·ligència artificial, etc., totes elles tenen com la base, diguem-ne, és una utilització diferent dels recursos i doncs un salt quantitatiu, de vegades qualitatiu també important, en la manera com aquests recursos els fem servir, i com a conseqüència una relativa o molt important explosió demogràfica, de manera que cada una d'aquestes revolucions ha permès que la població humana del món augmentés. Això té uns costos, però, de manera que molt sovint només es veuen els aspectes positius i els aspectes negatius doncs potser no s'acaben de veure. Per exemple, es diu que els nostres avantpassats, encara queda alguna ètnia, algun grup que funciona com a caçador-recol·lector, els nostres avantpassats eren caçador-recol·lectors i en un cert moment van passar a cuidar i reproduir animals que es van fer domèstics i a cultivar la terra. Doncs bé, aquest pas, aquesta revolució agrícola, sembla que s'ha representat sempre com el pas més important, potser només precedit per la construcció d'estris, dels més primitius als més moderns, un dels passos més importants en l'evolució humana. Però s'ha hagut de pagar un preu, i un preu car. Un preu car no només pel medi ambient, que és el nucli del que parlaré avui, sinó per la mateixa espècie humana. És a dir, és cert que l'agricultura ha produït més quantitat d'aliments, però d'una qualitat menor. Per resumir-ho, encara que això té molts matisos, més diàxid de carboni i menys proteïna. Es pot dir, bé, la ramaderia ha compensat això, només parcialment. És cert que l'agricultura ha permès l'assentament de societats que abans eren nòmades pel mateix funcionament de buscar les preses que molt sovint es movien seguint cicles que encara avui dia podem veure amb animals del nord o de la sabana africana, i per tant doncs, els caçadors, recol·lectors també es movien amb aquests, mentre que el tenir les terres cultivades doncs, va fer que primer llogarrets, després pobles, finalment estats, etc., fos un d'aquests passos que la nostra humanitat ha pogut seguir. Però l'agricultura no garanteix el 100% l'alimentació, de manera que, com que depèn, entre altres coses, de la meteorologia, hi ha anys de vaques grasses, hi ha anys
de vaques magres i quan arribava un any d'aquests, per la raó que fos, per tempestes, per manca d'aigua, pel que fos, això generava gana i desnutrició molt sovint. També això que s'ha dit que és importantíssim, la instal·lació de la humanitat en llocs molt concrets a prop del camp de conreu i, per tant, sense moure's massa, té el seu aspecte positiu. Aquí es creen els oficis, però també surten els rics que tenen doncs, béns i els pobres que no en tenen, i aquest amuntegament propicia, i no diguem si a més hi ha animals domèstics o mig domèstics, genera malalties. I, sobretot, hi ha una cosa que sorprèn, i és que és cert que tenir més aliment a l'abast, encara que de menys qualitat, propicia que hi hagi més naixements, i el fet de no haver de córrer darrere les preses, sinó doncs, de cultivar la terra, fa que les mares puguin parir més sovint que no pas ho feien abans, genera més naixements, però amb una mortalitat també més gran. El resultat és que hi ha un augment de la població notable i explosions demogràfiques que ja ho eren en el passat. Per tant, ens plantegem si cal reconsiderar l'agricultura com només fornidora de beneficis o si hi ha alguna espècie de problemes associats. Això ho han dit molta gent, especialment aquells que han estudiat, com el cas d'Armelagos, han estudiat restes òssies just abans i després del pas dels caçadors recol·lectors agrícoles. I tant per l'estat de les dents, que tenen moltes més càries i estan molt més degradades, com per la mida dels ossos, des del punt de vista de la paleoantropologia, es demostra que l'agricultura va ser un desastre per l'individu, per la població en general, segurament que no. I Armelagos escriu, ja té diferents, va morir fa poc aquest antropòleg, té diferents publicacions, però té un llibre molt conegut, aquesta paleopatologia en els orígens de l'agricultura, i és seva la frase que diu que l'agricultura és l'equivocació més gran de la història humana. Això ho agafa Yuval Noah Harari, que és aquest historiador jueu que té molt d'èxit amb dos dels llibres que ha publicat. Jo vaig tenir el plaer de traduir-los els dos. I un dels capítols del primer és aquest. El títol és "L'agricultura és el frau més gran de la història". I, per tant, m'he permès agafar aquest títol d'un capítol seu per titular tota la presentació que jo faré aquí. Per què l'agricultura és un desastre pel medi ambient? Ja no segueixo parlant dels problemes que genera a la població humana, no és el meu camp, en canvi sí el medi ambient. Doncs bé, l'ús, segurament en pràctiques no adequades, del sol per aconseguir la collita del que fos, en moltes zones del món, i no només a les zones històriques, com el cas del creixent fèrtil, genera degradació dels sòls. Potser els casos més coneguts són fa un segle a la zona central dels Estats Units, que va anar acompanyada de una misèria i migracions enormes, que alguns novel·listes doncs, van aprofitar per fer obres mestres. Passa avui dia a molts llocs, potser el més conegut és Madagascar, on l'explotació del bosc per fer-hi conreus, en un país que té una pluviometria molt, molt forta, ha generat una erosió enorme. Aquests sòls que es perden en forma de pols o en forma de sediments arrossegats als rius i després al mar generen problemes pel seu cantó. Per exemple, en moltes zones costaneres on arriben aquestes aigües, no només en ocasió de tempestes, sinó de manera normal. Recordin que el riu Groc té aquest nom perquè des de sempre arrossega sediments d'una zona molt castigada per l'agricultura xinesa. No? Doncs dic, no només produeix eutrofització i la creació del que s'anomenen zones mortes en moltes zones litorals, sinó que s'ha descobert que, en certa manera,
allò que deia el professor Margalef, que el beduí no és només fill del desert, sinó que és el pare del desert, perquè l'explotació agrícola de zones que no permeten aquesta explotació genera aquesta desertització. I deia que fa poc s'ha descobert que el tipus de vegetació que creix en un sòl sobreexplotat des del punt de vista agrícola afavoreix les plantes que surten, les herbes, tenen la proporció de nitrogen i altres nutrients que són els que les llagostes que produeixen aquests eixams, que després malmeten tot el que troben, són les que, el que els agrada. Per tant, en certa manera, no és només la desertització atmosfèrica, climàtica, meteorològica, sinó la generació de plagues que acaben de fer-ho malbé tot. Hi ha molts exemples de zones mortes, però potser la més coneguda és la Mar Negra. La Mar Negra, que té una conca vertent enorme, doncs molts rius, el Danubi, però molts altres, hi aboquen els seus sediments, el centre Europa i la part de Rússia són zones de conreu, de manera que la quantitat de sediments que han aportat des de sempre aquests rius allà i de nutrients han fet que a partir d'uns 100-150 metres de profunditat la Mar Negra sigui anòxica. No hi ha oxigen suficient, en canvi sí que hi ha sulfhídric, que quan bombolleja cap a la superfície el sofre es diposita sobre les roques, sobre les carenes de les embarcacions i les tenyeix de negre. El sofre, doncs, que depurat és groc, l'estat aquest és negre. De manera que el nom de Mar Negra, que és molt antic, ve d'aquí. En aquestes dues imatges que compara com era la intensitat del color vermell, donaria idea de la intensitat de la degradació, de l'eutrofització de les zones mortes. Això ha variat del 80 al 2003. No és que hi hagi hagut un procés de recuperació d'aquestes aigües, sinó que coincideix amb l'esfondrament de la Rússia soviètica i que alguns dels grans contaminadors d'aquesta zona, per exemple, granges de porcs d'un milió d'animals, que n'hi havia més d'una, van deixar de funcionar, de manera que bona part del que rebien els rius i després la Mar Negra no arribava i es va recuperar lleugerament. Una altra cosa és que si algunes terres fèrtils han estat ocupades de fa temps, algunes d'elles han estat degradades, tal com hem vist, i cada vegada són més persones en aquest món i que necessita més aliment, doncs ja es veu que les possibilitats d'augmentar els territoris aptes per l'agricultura i podríem dir el mateix per la ramaderia es van reduint, fins al punt que hi ha aquesta previsió d'aquí, no? Que en algun futur potser només quedarà zona humanitzada, urbanitzada, com vulgueu, i zona desertitzada. Bé, això és molt agosarat, però tot i així val la pena estendre's una mica en com s'aconsegueixen avui dia noves terres de conreu. La manera més senzilla, segurament fins al segle passat, era transformar terres de maresma en terres de conreu, és l'argument de fons de Canyes i Barro, i això ho hem vist a molts llocs, a l'Albufera de València i a Itàlia i a Catalunya també, però darrerament, i sobretot amb les maquinàries modernes, la transformació de boscos, de selves, en zones de conreu o en zones de pastures. I això a un ritme molt important que afecta no només a boscos nòrdics o dels països temperats, sinó sobretot dels països tropicals on aquests boscos, aquestes selves, han trigat molt a estabilitzar-se i triguen moltíssim, si és que poden fer-ho, a recuperar-se. Les xifres d'aquesta desforestació passa una mica com les xifres dels morts per bombardejos o quan un avió cau, que ens diuen que 300 persones s'hi han quedat, acaben per no tenir significat perquè ens hi hem acostumat. Però si s'hi fixen, que en qüestió d'una dècada desapareixi de l'Amazònia una superfície forestal equivalent a 3 Catalunyes, Catalunya és un país petit, però vaja, Déu-n'hi-do, no? O que
una superfície, en 4 o 5 anys desaparegué la superfície també de l'Amazònia equivalent a la superfície d'Irlanda, això és realment molt, molt important. Sobretot tenint en compte, insisteixo, que aquest tipus de boscos són de molt difícil recuperació. Una vegada estan explotats, estan estassats, com es veu aquí, aquí es veu doncs, un bosc que encara queda i doncs, els troncs del que s'ha estassat. Aquest és un titular, com molts, veurem alguns altres, com molts que surten, que assenyalen qui és el culpable d'això, no? I donen algunes xifres i diuen la quantitat necessària perquè Europa i Estats Units puguin donar de menjar als seus habitants. Jo no m'ho acaba de creure perquè doncs, segurament sense aquest tipus d'explotació, de destrossa de boscos tropicals, doncs menjarien prou bé, que de fet Europa i Estats Units exporten aliments. No? Però vaja, tot i així, em permeto fer aquesta pregunta. Són realment les multinacionals les que són les culpables de desforestació? S'ha parlat ja fa temps de la connexió hamburguesa, és a dir, a l'Amazònia, però no només allà, s'han estassat boscos per posar-hi ramats que van creixent i que després són els que forneixen la carn que ens menjarem en els establiments de menjar ràpid, com McDonald's i molts altres. No? Això se l'ha anomenat la connexió hamburguesa i, clar, sorprèn quan veus que en terres de pastures, això pot ser doncs, Cuba o això pot ser doncs, alguna d'aquestes zones del Brasil, hi ha desenes de milers d'animals, és a dir, que les explotacions ramaderes americanes, nord-americanes, queden petites en comparació amb aquestes brasileres o argentines. El meu comentari és que, encara que normalment doncs, es diu és McDonald's i ara veurem altres grans multinacionals que desforesten els boscos, doncs que ho fan per donar de menjar a una població que demana aquest tipus d'aliment. És a dir, que som nosaltres els que desforestem aquests boscos sense saber-ho, potser. Aquest pòster indica la diversitat de màquines, d'espècies de màquines que poden entrar en un d'aquests boscos i destrossar-lo completament. No? Doncs bé, ja sigui el cafè, ja sigui les patates, ja sigui, aquí poden posar la llista que vulguin, que la demanda cada vegada és més gran a tot el món i encara més quan països com la Xina i la Índia estan sortint de la situació que tenien fins fa molt poc de països subdesenvolupats o a mig camí, doncs ara estan plenament desenvolupats i resulta que tots som consumidors i ho sapiguem o no, contribuïm a aquesta desforestació i altres tipus de malvestats que es fan. Per exemple, penso que això no sé si ho va comentar Lluís Serra l'altre dia, és impossible anar a un supermercat i comprar qualsevol tipus d'aliment que no tingui soja. No només hi ha llet de soja, ja es fa servir per la panificació, qualsevol, la bulleria té soja, la majoria d'animals són de carn són alimentats amb soja, etc, etc. I la soja és una cosa totalment prescindible, però que hi ha una demanda tan gran que no només ha fet, tal com diu aquesta caricatura, transformar una zona, una àrea de diversitat màgica en un monocultiu de Magi. Magi és una de les empreses d'aquestes que cultiven soja. No? Aquí tenim un camp de soja obert en plena selva amazònica. I recordaran que Argentina, que durant molt de temps era un país ric, que a més doncs, fornia de carn a tot el món, entre altres a Espanya, en la postguerra, doncs ara fa 10-15 anys va patir i encara no s'ha recuperat del tot una epidèmia, podríem dir, de gana, no? Senzillament perquè es malpagava a camperols el terreny que tenien on cultivaven les poques hectàrees on cultivaven el que menjaven, se'ls hi pagava més o menys bé per posar-hi soja que després no podien menjar, que eren les companyies que les
que l'exportaven. I aquesta gent, doncs, els pesos que tenien se'ls acabava molt aviat i, per tant, havien, literalment morien de gana, cosa que és molt sorprenent a l'Argentina. No? No és només la soja, l'oli de palma es fa servir per aliments i també per productes d'higiene diferents i deu tenir els seus avantatges des del punt de vista organolèptic, des del punt de vista del que sigui, però també es conrea la palmera que dona aquest oli en moltes zones, en aquest cas no tant de l'Amazònia, que també, com de Borneo, com d'Indonèsia, de moltes zones tropicals del sud-est asiàtic. I això posa en perill les poblacions d'animals i de plantes autòctons, entre ells un parent nostre ben proper, que són els orangutans. No? I així com a l'Amazònia normalment el que es fa és fer entrar màquines que estassen els arbres, aquí el que es fa és cremar, perquè no interessa per res la fusta que hi ha, es crema, això causa problemes durant mesos, no és possible volar segons quines àrees, hi ha una incidència enorme de malalties respiratòries, però finalment es tenen milers d'hectàrees lliures per poder plantar aquesta palmera i aconseguir l'oli de palma necessari. I el mateix podríem dir pel cacau, pel cafè, per altres productes que utilitzem normalment i que rarament en l'etiqueta del producte no ens diu, de vegades es pot dir d'on ve, però no ens diu quin és l'origen que molt sovint té aquesta problemàtica. Com que el canvi climàtic està actuant, alguns d'aquests països que fan aquestes destrosses d'aquí 4 dies, i si no 4 dies, d'aquí molt poques dècades, trobaran que les condicions climàtiques no són les favorables. Això, per exemple, a Uganda ja ho han calculat, que en qüestió d'un augment de 2 graus de temperatura el conreu de cafè estarà eliminat. Per tant, ens podem plantejar fins a quin punt té sentit això de destrossar la natura per un conreu que té els dies comptats. No? I no és només l'agricultura per se, sinó de vegades el fet de trobar, en el cas dels biocombustibles, trobar una solució a l'ús de combustibles fòssils que tots sabem que s'esgotaran, que contaminen, etc. No? De manera que això, les xifres potser han canviat, ja té alguns anys, però el procés és exactament així. Molts cultivadors de blat de moro als Estats Units dediquen el blat de moro a fer biocombustible. Per tant, el preu del blat de moro dedicat al bestiar o al consum humà puja. Molts cultivadors de soja deixen la soja i planten moresc, que es paga millor. Llavors, baixa la collita de soja, puja el preu. Per cobrir la demanda, s'obren camps de soja a altres països del món, al Brasil, per exemple, a l'Argentina, com els deia. I bé, doncs, això vol dir transformar boscos o zones de ramaderes, zones de pastures, en camps de soja. Per tant, la producció de combustibles soi-disant menys contaminants que els fòssils genera tot aquest tipus i segurament altres coses. Jo aquí només explico aquest aspecte, però segurament hi ha altres derivades. I això no només passa a països molt allunyats. Recordo que fa uns anys vaig ser un d'un centenar, gairebé una setantena d'experts d'àmbits diferents, els quals la Generalitat va encarregar que diguessin si el canal Segarra-Garrigues, que estava mig construït, si valia la pena seguir-lo construint o s'aturava perquè, doncs, des del punt de vista econòmic, des del punt de vista de l'impacte sobre zones protegides pels ocells, la manca que es preveia d'aigua, etc., el preu que havien de pagar els pagesos, si tenia sentit continuar o no. L'informe era taxatiu, tothom, des dels ecòlegs fins als economistes, deien que millor deixar-ho córrer. Bé, la Generalitat va decidir que no, que per més que els experts diguessin blanc, faria negre i se seguir construint, jo no sé si totalment, el canal Segarra-Garrigues amb l'impacte enorme que això té per les butxaques del país i per la natura.
I, clar, ho he dit així molt per sobre, ja es pot imaginar que destrossar una selva tropical rica en biodiversitat produeix problemes de moltes menes. No? Normalment, aquests problemes se'ns informen, no recordo de quin diari és, però molts d'ells, cada vegada que l'ONU o que alguna entitat, Greenpeace o algun altre, fa un informe dient que aquest any s'han destruït tantes hectàrees, tants milers d'hectàrees de bosc, sempre hi ha un diari o un mitjà que parla del problema del pulmó del planeta. No? Estem malmetent el pulmó del planeta. Bé, els pulmons funcionen d'una manera molt diferent, no cal que els hi digui, però és que el problema no és... Això del pulmó del planeta sembla voler dir, si estacem boscos, vol dir que les plantes que capten diòxid de carboni i deixen anar oxigen, doncs ho faran en menor quantitat. Per tant, aquest oxigen el trobarem a faltar, ens ofegarem en el futur. Bé, això no és cert. Es pot demostrar que a les selves tropicals tot l'oxigen que es produeix, que és cert, les plantes produeixen oxigen i capten diòxid de carboni, es consumeix allà mateix, in situ, de manera que els sòls dels boscos tropicals són pobres, són sòls laterítics, són sòls d'òxids d'alumini, de ferro, vermellosos, groguencs, no hi ha sòl fèrtil, que sí que hi és, a latituds més elevades, a casa nostra o a la tundra, on les condicions són tals que no tota la producció que es fa es pot cremar, es pot respirar i sempre queda una part important de matèria orgànica del sòl. Per tant, això del pulmó de la terra, oblidem-ho, no és així. El que sí passa és que els boscos són embornals de diòxid de carboni, per tant, una part important d'allò que absorbirien deixen de fer-ho. I no només això, permeto utilitzar el títol d'aquest llibre que ja té alguns anys, que vaig publicar fa temps, que es diu Rots de vaca i pets de formiga, per explicar que els gasos que emeten els remugants i els tèrmits i les formigues, però sobretot els animals domèstics, produeixen una quantitat enorme de metà. I el metà és un gas d'efecte hivernacle. És a dir, com més ramats de vaques tenim als camps, més metà produeixen. I, naturalment, són altres els impactes de destruir boscos, siguin tropicals, siguin de zones temperades. I és que l'esponja que representa el bosc, quan hi ha pluja, i sobretot quan hi ha pluges fortes, desapareix i en lloc d'infiltrar-se l'aigua, corre per superfície, arrossega, com he dit abans a propòsit de Madagascar i altres llocs, arrossega sediments i desertitza la zona. No només això, canvia l'albedo. Una superfície verda capta una certa quantitat de radiació lluminosa que les plantes utilitzen. Si el bosc cremat d'aquesta superfície no és verda, és negra, fins que la pluja s'emporta les cendres, per tant s'escalfa molt més i si es deixa el sol nu, un sol, com deia abans, vermell, roig o groc, doncs l'efecte d'escalfament també és important en comparació amb una superfície vegetada. Per tant, tot això contribueix a l'escalfament i al canvi climàtic. El gran impacte, sobretot, especialment pels biòlegs, és que la reducció de les àrees forestals a tot el món redueix el nombre no tant d'animals, que també, sinó d'espècies d'animals i de plantes. Hi ha una relació directa entre la mida de l'hàbitat i el nombre d'espècies de qualsevol grup. Aquí, en aquest exemple, són rèptils i amfibis a les Antilles, però a qualsevol lloc es pot demostrar que reduint l'espai els animals no hi poden viure. Per exemple, en aquest retall d'una hectàrea de bosc tropical no hi pot viure una família, una parella i un o dos fills d'un mono d'aquests tropicals, d'un mono, un mico americà. Necessiten de l'ordre de 10 hectàrees. No? Per tant, indirectament s'estan extingint espècies que necessiten un espai bastant més gran. No només això. Els pagesos, primer de casa nostra, jo diria del Maresme, i d'altres llocs, i després de Huelva i d'Almeria, d'altres zones, han descobert que en una zona càlida com són aquestes, si s'instal·len hivernacles, doncs poden produir molt abans de quan tocaria i molt més a prop d'Europa,
poden produir doncs, des de maduixes fins a tomàquets, fins a flors, si cal. No? Això és la transformació d'una d'aquestes zones, del Campo de Dalías, Almeria. Tot això que es veu blanc no és, no és nevat, això són hivernacles. Això exigeix molta aigua, molt d'adob, i una de les conseqüències, no tant a terra com al mar, és que el sobreixent d'aquest material arriba a l'aigua i produeix una cosa que l'Adriàtic ja fa molts anys, fa segles, penso que en Boccaccio ja ho explicava, que tenen, però que a la costa mediterrània espanyola no havia passat mai, fins ara. I és que la producció vegetal, en lloc de donar una producció elevada de fitoplàncton, en lloc de tenir aigües verdes perquè hi ha moltes algues microscòpiques, aquestes algues, si tenen poc fòsfor i molt nitrogen, que és el que aquestes zones de conreu litoral aporten al mar, produeixen moc, mucopolisacàrids, que per un cantó fan desagradable banyar-se a l'aigua, però per un altre els pescadors els hi omple les xarxes d'un material que molt sovint han de tallar les xarxes, no poden posar les xarxes a bord pel pes enorme que representa. És a dir, estem, gràcies a que uns agricultors aconsegueixen posar, jo què sé, posar abans d'hora als mercats europeus maduixes, tomàquets o el que sigui, estem malmetent el litoral i la pesca en aquest cas. I encara una altra cosa, si es relaciona la producció d'aliment per diferents espècies, quina quantitat es produeix cultivar doncs, blat de moro, blat, ordi, etc. per un cantó, i per un altre el cost d'energia que hi hem de posar en forma de treball, de maquinària, d'adob, etc. ens surt una distribució tal com aquesta. Hi ha sobretot cereals i també alguna altra espècie que són barates de produir, sobretot són de secà, per tant la feina és poca, i en un altre extrem en tenim unes altres que són molt cares de produir i en canvi la producció d'aliment és baixa. No? Aquí tenim doncs, el bròquil, el tomàquet, els enciams, el meló, etc. etc. Bé, si un pagès, si té possibilitats, si no té aigua, està clar que s'ha de dedicar al secà. No? Però si un pagès pot triar entre produir una cosa i una altra, què produeix? Doncs aquests productes de baix rendiment, és a dir, que costen molt des del punt de vista d'aigua, d'energia que s'hi ha de posar, però que al mercat aconsegueixen un preu elevat. I, en canvi, difícilment posarà en conreu aquelles plantes que resolen la gana al món, però que els preus estan taxats i que, doncs, si no té més remei, ho farà, perquè és una zona de secà, però difícilment passarà això. Aquest pot ser un paisatge, no recordo ara d'on és exactament, d'un camp europeu. Pot ser Catalunya, pot ser, no sé on és exactament. Amb minifundis, amb àrees petites, cultivades, pot ser que cada un d'aquests camps pertanyi a un pagès diferent o que s'hi cultivi una cosa diferent. I el que és interessant és que estan separats per els marges, les bardisses, les capterreres, allò que el pagès des de temps immemorial ha tret d'allà on llaurava, les pedres, les soques, etc., i on creixen plantes i s'instal·len ocells, insectes, etc. Doncs bé, això és molt bucòlic, molt bonic, però impedeix el treball de les màquines, de manera que a molts llocs això ha estat substituït per això altre, on les màquines poden moure fàcilment i encara que els camps siguin de propietaris diferents, després es distribueix els costos i els beneficis, etc. Bé, en molts països, en concret penso que Anglaterra i Alemanya, han començat a desfer aquestes, a tornar a replantar les cledes, les han plantat expressament, perquè una cosa és el benefici del treball de les màquines i una altra és que tots aquests animalets que viuen en aquestes zones frontereres són els principals consumidors d'animals que poden ser plaga. I de manera que doncs, és molt més senzill tornar al sistema antic
que els nostres avis ja coneixien i que doncs, potser llauraven la terra amb el matxo i amb l'eina més senzilla i no pas amb una màquina d'aquestes tan complexa, però surt a compte des del punt de vista d'impedir plagues que se'n poden emportar tot això i que molt sovint també el que produeixen són doncs que la necessitat de posar-hi biocides per eliminar aquestes plagues. Sí, una altra cosa, estava parlant de l'aigua, que en molts casos doncs, és necessària pel conreu. Això és el mar d'Aral, que no era un mar, era un llac, però que ara ja ni un llac, s'està reduint moltíssim perquè els russos, especialment els ucraïnesos, van desviar els dos d'àrea, el Sir d'àrea i l'Amo d'àrea, per irrigar els camps de cotó, de manera, i com que a la Rússia soviètica això es feia de manera a l'engròs, doncs aquest llac ha quedat encara pitjor del com es veu aquí, perquè darrerament, encara que s'intenta recuperar una part, doncs no hi ha manera. I això no ha passat només amb aquest, hi ha llacs sud-americans, hi ha el Txad i altres llacs africans que els hi passa exactament el mateix. L'agricultura consumeix aigua, aquesta aigua ha de venir d'algun lloc i aquests llocs acaben absolutament desertitzats o en tot cas amb quatre gotes d'aigua. No he posat aquí unes imatges que coneixen molt bé, penso, que són els vaixells rovellats sobre un desert que és el fons del mar d'Aral, on ara doncs, no hi ha aigua perquè aquests vaixells es puguin moure. No? En molts casos la cosa encara va més enllà perquè es rega zones de desert on l'evaporació és intensíssima. Ja s'entén que països que tenen una proporció molt gran de desert al seu territori i tenen molta població, com és el cas de Líbia, però no és pas l'únic país, no? que vulguin fer-ho això. Però d'on surt aquesta aigua? Doncs surt d'un quilòmetre o dos quilòmetres de profunditat perquè és on hi ha aigua fòssil, aigua freàtic, que fa doncs, milers, desenes de milers d'anys que ha quedat allà estancada. Això no només passa al desert de Líbia i altres llocs, és com s'està regant actualment o des de fa molts anys, el Campo de Cartagena i una de les conseqüències d'aquest regadiu és el que la premsa i el govern en el seu moment en van dir un terratrèmol, que no era un terratrèmol, era que es va esfondrar una zona habitada. No sé si era Caravaca, no recordo ara, Lorca, perdó. Sí. Bé, doncs era senzillament perquè estava bona part del substrat, que era l'aigua del fons, doncs havia estat extreta. Un altre aspecte, naturalment, és, com deia abans, aquesta utilització de biocides, insecticides, plaguicides en general, per eliminar les plagues del camp. Penso que va ser el 59, per tant aviat farà 60 anys, que Rachel Carson va escriure aquest llibre, que en el seu moment va ser incomprès, perquè deia moltes veritats i el govern americà primer i les companyies químiques no en volien saber res, però que s'ha demostrat que és cert. No? I un resultat és que els hi passa aquestes plagues del camp el mateix que els hi passa als bacteris que ens afecten amb els encostipats i amb altres tipus de malalties, que els antibiòtics els fan resistents, de manera que cada vegada hem de prendre antibiòtics diferents i ja ens avisen els metges que d'aquí a poc ja no serviran per res els antibiòtics. No? Doncs passa el mateix, aquests productes químics i de vegades biològics que es fan servir per eliminar algunes plagues del camp generen resistència en aquestes plagues i el bitxo que resisteix és el que després donarà per la nissaga d'animals resistents amb aquell tipus de producte. I això ens planteja molts dilemes. Jo aquesta imatge potser me l'hem vist de posar més d'una vegada perquè dona idea fins a quin punt som una mica hipòcrites com a societat. Això és un dels resultats d'una tesi
feta l'any 94 o 95, per tant ja fa molt de temps, d'una investigadora que va estudiar la concentració de diferents contaminants en organismes del Delta de l'Ebre. Era dels pocs estudis, els americans havien fet molts i altres llocs també, però Catalunya i Espanya devia ser el primer en què s'estudiava les plantes, en aquest cas l'arròs, els herbívors, els carnívors de primer nivell, de segon nivell i els de tercer nivell, que són aquí aquests agrons. Es van trobar quantitats enormes de DDT i de PCBs en aquests animals. Els PCBs en el seu moment, això era el 95, no se sabia d'on venien, ara ja sabem que això era el segell de Cross, que tot el que hi ha encara a Flix doncs, també arribava al Delta de l'Ebre, però es plantejava el problema del DDT. El DDT, si això era el 95, a partir dels anys 60 o 70, Espanya i altres països europeus, està prohibit utilitzar DDT. I només hi havia dues possibilitats, o bé que estan prohibits, se seguís utilitzant per matar les plagues de l'arròs o d'altres llocs i el riu portava cap al delta, o bé no s'utilitzava i el DDT es conserva als sediments, dels sediments passa a les plantes, de les plantes als herbívors, d'aquests als carnívors, quan aquests moren torna als sediments, etc. És a dir que, sigui un cas o sigui l'altre, el problema hi és, malgrat que la llei diu tal cosa, o bé es fa servir el DDT, el Marroc, que es pot comprar fàcilment, o bé no es fa servir, però està aquí i trigarà moltíssim en desaparèixer. I encara un altre aspecte, aquest potser, per això deia aquesta hipocresia, aquests ocells i alguns altres animals, però aquests tres d'aquí, estan protegits. Si a mi se m'acut anar al delta de l'Ebre amb una escopeta i matar un d'aquests ocells, no només em pot caure una multa molt important, sinó que em poden posar a la presó i m'embargaran l'escopeta, etc. I en canvi els estem contaminant indirectament perquè l'agricultura, la indústria, en el cas dels PCBs, etc., que tots utilitzem, els contaminen i em poden causar la mort també. Un altre impacte important dels contaminants i també d'alguns paràsits, però bàsicament dels contaminants, és el que els està passant a les abelles a tot el món. I no només els hi passa per això, sinó que hi ha espècies, hi ha una vespa asiàtica que, a més, es dedica a menjar abelles. De manera que pot ser molt bé que d'aquí poc el menjar, l'esmorzar continental, que aquí en tenim un exemple, passi a ser una cosa tan senzilla com aquesta d'aquí, perquè moltes espècies de plantes que necessiten les abelles per la seva polinització no en tindran. Encara un altre aspecte, perquè el peix, malgrat que és una proporció molt petita del total dels aliments que prenem, malgrat que som consumidors de peix els mediterranis, no sembla que hi hagi cap problema si es va al mercat de la Boqueria un dia normal, doncs es veuen les parades plenes de peix, fa goig. No? D'on ve aquest peix? Hi ha algunes espècies que han desaparegut gairebé completament. Per exemple, això són les captures de bacallà de l'Atlàntic nord-occidental, és a dir, de la zona que s'anomena Gran Sol, davant de les costes del Canadà i dels Estats Units. Quan es va passar de capturar aquesta espècie amb barquetes petites a capturar amb grans vaixells factoria, la producció, la quantitat de peix desembarcat va augmentar moltíssim, però després va baixar fins al punt que primer Canadà i després Estats Units van declarar les 12 milles de zona econòmica exclusiva, la van passar a 200 milles perquè no hi hagués pesca per part de països estrangers. No? Tot i així, això va permetre una certa recuperació, però l'any 92 el govern americà, no sé si el canadenc i un o altre, els dos, amb molt poc temps de diferència, van declarar una moratòria, això dic l'any 92, per tant fa 26 anys, encara no aquesta moratòria no s'ha aixecat. Els pescadors de l'Atlàntic no tenen prohibit pescar bacallà, excepte en algun punt molt concret i que es fa servir per consum local. No? Si vostès van al mercat veuran que hi ha bacallà. D'on ve aquest bacallà? El bacallà no és dels peixos que es pot criar
amb granges, en agricultura, no? Doncs ve del Pacífic, i el Pacífic ha causat una debacle enorme, una espècie que abans no es pescava i ara es pesca perquè hi ha una demanda mundial, no? Una debacle que arriba fins a les foques i a les orques i altres espècies de peixos, ara no m'hi estendré, no? Però en general ha passat el que es veu aquí. Les zones, aquesta zona marcada en vermell indica unes captures molt importants a començaments del segle XX, que a finals del segle XX han baixat moltíssim, mentre que la intensitat de pesca ha augmentat molt. És a dir, cada vegada l'esforç de pesca és més elevat, l'exemple és aquest, però ho podem aplicar a tot arreu, a les nostres costes també, i la quantitat de peix aconseguit és menor. Torno a dir, com és que els mercats estan ben abastats de peix? A casa nostra, a altres llocs potser no, perquè es va pescar el bacallà al Pacífic, el lluç es va pescar a Argentina o a Xile, etc, etc. De manera que la situació és complicada també. I penso que hem arribat a una situació en què la quantitat de peix produït per agricultura en aquests moments equival a la quantitat de peix que es pesca. Cada vegada es pesca menys peix salvatge, per dir-ho així, i cada vegada es produeix més peix en agricultura. En alguns casos, com aquesta costa de Grècia, l'impacte visual, però també l'impacte de contaminació de tenir tantes granges, aquestes rotllanes poden tenir 30-40 metres de diàmetre, i n'hi ha moltíssimes, doncs l'impacte de la dejecta dels peixos, més el que no mengen, tot això va al fons i genera zones mortes, com abans els hi deia. No només això, sinó que hi ha espècies que ens han arribat i que són paràsits o que produeixen problemes, són depredadors, quan s'ha intentat substituir algunes espècies cultivades, per exemple l'ostra europea per ostra americana. Ha vingut l'ostra i ha vingut el depredador de l'ostra que ha causat molt dany, sobretot als parcs ostrícoles francesos, però també els d'aquí i els d'Itàlia. Una altra cosa és si, malgrat aquest augment de l'àrea destinada, les àrees, els territoris destinats a produir aliments, si n'hi ha per a tothom. Ja sabem que potser els països dits del primer món doncs no tenen problemes alimentaris, ho estava comentant fa un moment, però hi ha altres països, entre altres coses, perquè potser es guanyen la vida produint aliments pels països del primer món, no? Deixant que es pesqui a les seves aigües o que, en el cas del cafè, del cacau, que he esmentat abans, o de la carn. Doncs bé, hi ha països que tenen una quantitat molt elevada de gent desnodrida, de gent malnodrida i, per tant, desnodrida. I la situació és realment bastant greu. Doncs la cosa que semblava haver-se resolt fa, doncs, a començaments del mil·lenni, torna a donar xifres molt baixes. I en alguns països la quantitat de nens de menys de 5 anys que estan desnodrits és de 2/3 de la població, no és del 10%, no? De 2/3. Això indica fins a quin punt, per la raó que sigui, no, els aliments no es reparteixen o no es produeixen o no es reparteixen com caldria. Un cas potser ben conegut és el dels cereals. Els cereals, que són l'aliment bàsic del 80% de la població, ja sigui el blat, l'arròs, el moresc, etc. Doncs la producció va augmentant, ha anat augmentant fins a un cert punt, però la relació de quilos de cereal, del que sigui per càpita, es va reduint, no? I clar, aquesta càpita cada vegada va augmentant més, no? Un altre aspecte és que amb aquest gràfic tan senzill indica fins a quin punt el filtre que representa el pas de l'energia des de les plantes, si es vol, del sol fins als carnívors a terra, queda alterat quan l'home s'interfereix i ha de cultivar la terra i ha de posar energia, tal com els deia abans, en forma de treball de màquines, en forma de top, en forma d'aigua, el que sigui. I un exemple d'això ho tenim amb aquest gràfic, on es compara la producció, en aquest cas del plàncton, del fitoplàncton marí, amb l'agricultura. I es veu que
per tenir una producció més elevada s'hi ha de posar més energia. Insisteixo, energia en forma de... Aquí està mesurada en watts o en calories, però pot ser, com deia, doncs, petroli, gasoil de les màquines, etc. Però hi ha una cosa que, si s'hi fixen, els eixos no són exactament iguals. És a dir, per produir 100 del que sigui, del producte agrícola, necessitem, doncs, potser, això deuen ser 35 watts, quilowatts, el que sigui. Però per produir el doble, 200, ja no necessitem 70, sinó 100 i pico. I no dic anar pujant, hi ha cada vegada un rendiment decreixent. No? Aquí, en aquestes xifres, penso que es veu bé. Si per obtenir-ne 100 n'hem de gastar 35, això vol dir que el rendiment és de gairebé 3, però si per obtenir-ne 1.000 n'hem de gastar 2.000, el rendiment és de la meitat. Per tant, això té un límit. No és possible multiplicar per 10, si multipliquem per 10 el nombre d'habitants de la població terrestre que ha de menjar, multiplicar per 10 la producció té uns costos que segurament no només aquests països, sinó tots els països tenen dificultats per arribar-hi. Un altre aspecte és el de la petjada ecològica, que amb aquest terme es coneix la superfície necessària perquè una persona, un país o una comunitat, una ciutat, s'ha fet per Barcelona, per exemple, tingui tot allò que necessita. I en alguns casos poden imaginar-se que els Estats Units tenen una petjada ecològica enorme, que gairebé és de 10, els àrabs d'aquests països petroliers doncs, també, mentre que els països pobres tenen una petjada molt petita, no? de 0,5, de 0,7, la mitjana mundial és de l'ordre de 2. No? En el cas de Catalunya hi ha un estudi que indica que la petjada és gairebé el doble d'aquesta mitjana, no, de fet és el doble, de 1,90 que era la mitjana el 2002. A Catalunya l'estudi aquest fet per diferents experts diu que és de 3,92. Aquí es compta els assentaments urbans i comunicacions, la producció d'aliments, la producció d'altres béns orgànics, la producció forestal, el consum d'energia, etc. Però si s'hi fixen, de totes les partides, la més grossa és la que té a veure amb la producció d'aliments. És la meitat. És a dir, que de tot allò que gastem en forma d'energia, la meitat a Catalunya se'ns en va amb la producció d'aliments. La producció d'aliments per consumir. Aquí no surten els que s'exporten o el que sigui, els que es consumeixen per aquesta unitat per habitant. S'ha dit més d'una vegada, i ja es pot veure que això no pot ser, però que penso que en algun lloc... Sí, en aquest quadre de dalt es diu el promig mundial és de 2,28 i la biocapacitat del món és de 1,90. Per tant, si a Catalunya estem gairebé utilitzant 4 i la capacitat mundial és de 2, estem utilitzant el doble del que ens pertocaria. No diguem ja els americans o els àrabs. És a dir, que aquesta frase, que és certa, i que en fi, és certa, però és una contradicció en els propis termes, no? Si tots els habitants del món, amb la població actual de 7.500 milions d'habitants, tinguessin la vida, no ja com els americans, sinó com els catalans, ens caldrien 2 o 3 o 4 planetes Terra, cosa que ja es veu que no pot ser. El corol·lari és que els que tenen una petjada de 0,4, de 0,7, hauran de seguir tenint aquesta petjada. No? He parlat d'aliments en general, no és el mateix, ja ho saben, menjar plantes que menjar herbívors, que menjar carnívors. De fet, carnívors a terra no mengem, però al mar sí que mengem. De terra mengem herbívors i plantes i al mar mengem herbívors i carnívors. Encara que els japonesos insisteixen en les algues, però en fi, no, penso que no. A part de provar el gust que tenen, doncs no tindran èxit. Doncs bé, no és el mateix menjar una cosa que una altra, no estic ara dient que els vegans són els que ho fan millor, ni molt menys. Tampoc no és el mateix menjar animals d'un nivell o un altre de la cadena tròfica. De manera que
en alguns restaurants, molt pocs, però en alguns restaurants indiquen, hi ha una carta de peixos que indiquen quins peixos amb colors diferents, els de color verd, quins peixos es poden consumir sense problema, els de color vermell, més val que no els consumeixis, no perquè tinguin problemes, que en poden tenir, els grans depredadors solen tenir mercuri i altres contaminants, sinó perquè aquests, l'impacte de consumir aquests peixos és enorme, comparat amb els altres, és a dir, el nero i la sardina, per exemple. I no és el mateix si anem, en aquest cas, al consum de carn, no és el mateix animals de granja que animals que campen, no només per allò que mengen, sinó per com deixen l'atmosfera, aquestes emissions que deia de matar, o com deixen els camps adobats perquè ells mateixos amb les peunyes aixafen la femta i fertilitzen i no tenim els problemes amb els purins i amb altres desferres de granja que tenim avui dia aquí. Un altre problema és que, malgrat la limitació important alimentària, amb moltes coses que he explicat, és que depenem de molt pocs aliments. S'estan perdent aquest pòster amb la varietat de pomes o de tomàquets o del que sigui, o de peres, doncs això és cosa del passat. Avui dia és molt difícil trobar més de dues o tres classes diferents de qualsevol producte als nostres mercats. I els monoconreus, i sobretot, com deia abans, els conreus molt extesos són molt proclius a patir problemes de plagues, del tipus que sigui, de fongs, d'insectes, etc. Aquesta imatge indica fins a quin punt fa un segle teníem una varietat enorme en molts casos de plantes de conreu i que per raons comercials o les que siguin s'estan reduint moltíssim. És a dir, es passen de centenars de varietats del que sigui, no? de raves, de carbasses, a desenes, si és que arriba, d'aquestes varietats. Jo abans deia, hi ha molts països on es passa gana. Els problemes pot ser que no reben l'ajut que haurien de rebre, pot ser que les comunicacions no són les adequades, pot ser que hi hagi guerres o altres conflictes, pot ser que hi hagi corrupció i els governants es quedin els diners, com cada dos per tres surt, però la situació és aquesta. Una cosa és que l'engròs, la proporció, el promig d'aliments que pot tenir la població humana és un, però no és el mateix una persona obesa i una persona que es mora de gana, no promedien, no fan el promig adequat. Un altre aspecte encara, quan es va començar a parlar del canvi climàtic que produiria, com s'està comprovant, desertització a països, per exemple, mediterranis, com és Espanya, com és Itàlia, es deia, molt bé, pot ser que aquests països pateixin, però en general, si hi ha un corriment cap al nord dels boscos i les pastures i els camps de conreu, països que ara no produeixen, produiran, no? De manera que els gels s'apartaran i és cert, per exemple, que a Anglaterra hi ha, des de fa alguns anys, fan vins, com no n'havien fet des de l'edat mitjana, i ara en fan, les condicions són les adequades. Però bé, el cert és que quan el permafrost de la tundra i de la taigà es fon, perquè la temperatura augmenta, el que queda no és sòl fèrtil, el que queda són unes maresmes, unes basses on els arbres i les plantes es podreixen i allò no serà sòl fèrtil fins d'aquí alguns segles, segurament. És a dir, que aquesta perspectiva no ens serveix absolutament per res. I una altra cosa, ho he esmentat abans, molts productes tenen el preu taxat, no és el preu que el que surt al seu conreu, sinó aquell que el govern o la multinacional o qui sigui hi posa. I aquests preus cada vegada pugen més, de manera que hi ha hagut una època, als anys 90, que semblava que la cosa afavoria els països i les persones pobres, però això no va per aquí. I no parlaré dels transgènics, perquè, bueno, tal com diu aquest titular de diari, efectivament, per un cantó, els transgènics permeten una sèrie d'avantatges, per un altre no són segurs,
en molts aspectes, des del punt de vista de no tant del consum, això que es diu moltes vegades, és que això de menjar gens pot ser molt dolent, hem menjat gens des de que som a la Terra. No, no, jo ho deia en un altre sentit. Alguns d'aquests transgènics permeten cultivar en zones àrides, en zones fredes, alta muntanya, per exemple. És a dir, si abans em queixava de que per obrir pastures i camps de conreu estem destruint els boscos, doncs només faltarà ara cultivar els deserts i les zones salades i l'alta muntanya, de manera que aquell gràfic que veiem al començament, que d'aquí alguns anys només tindríem zona urbanitzada i desert, doncs potser serà veritat. Tot i així, val la pena plantejar-se una cosa, que els aliments és evident que serveixen per dues coses, és a dir, la sensació que un pot tenir sense ser coneixedor del tema és que serveixen per alimentar a la gent, per un cantó, i per un altre, si estan ben condimentats, si són saborosos, és el que els gastrònoms diuen, no? Serveix per disfrutar de la vida, no només et permet anar visquent, sinó que tens un ingrés que el pots fer, doncs, com diuen els grans xefs, pots fer un art, l'art culinari, no? Això està molt bé, però la realitat és una altra. Els ingressos d'aliments s'inverteixen en diverses coses. S'inverteix per créixer, fins a certa edat créixer a l'alt, després créixer a l'ample, però per créixer. Per un altre cantó, serveixen per fer funcionar la màquina, necessitem menjar, perquè si no el moviment, el pensar, l'exercici físic, no podríem fer-ho. I després serveixen per reproduir-se. Un dels grans desastres de la Revolució Verda, això és el mateix, és que pensant que donant més alimentació a la població mundial, la Revolució Verda, vostès saben que és sobretot a partir dels cereals, que va representar després de la Segona Guerra Mundial una producció enorme de cereals, de manera que pràcticament ningú tenia problemes d'aconseguir aliments bàsics. Deia, el gran problema és que això va resoldre problemes d'alimentació, va resoldre problemes de gana, però no va resoldre problemes de reproducció. La Revolució Verda tenia que haver estat acompanyada d'una revolució d'una altra mena, no? Que inclús avui dia els països occidentals s'hi ha arribat, però amb altres no, i l'Església no ajuda pas gens en aquest sentit. És a dir, com deia abans, si recorden, una de les primeres imatges que he posat deia la revolució agrícola va produir més naixements i més morts, però la diferència és que va haver-hi explosió demogràfica. Doncs bé, avui dia seguim tenint explosió demogràfica, malgrat que el nombre de morts per moltes causes, però especialment per gana, és una quantitat enorme. Això és com ha anat creixent la població. Aquí no hi ha l'última dada, però la poden veure el 2018, ja he dit abans, som 7.500 milions, i el que és interessant no és tant la xifra, i ens diuen que potser pel 2050 serem 9.000 milions o 10.000 milions de persones al món, no és tant la xifra com segueixen, a partir de l'última dada de la imatge, com segueixen aquesta corba de creixement. N'hi ha una que segueix creixent, una altra que s'estabilitza i una altra que cau. Les tres són possibles. Tenim exemples a la natura, amb animals, doncs, similars a nosaltres, per dir-ho així, o amb animals de laboratori, que es pot seguir creixent mentre hi hagi espai disponible. Doncs això hauríem de ser molt conscients, que el que els ecòlegs anomenem capacitat de càrrega, és a dir, els recursos que té l'ambient per permetre el creixement, és limitada. De manera que el creixement teòric pot ser exponencial, pot ser explosiu, tal com està indicat aquí, però doncs, si no hi ha l'aliment corresponent, hi ha un límit, hi ha una asímptota que no permet créixer més. I això és tan cert per la meva població com
per la mida, aquest nivell asimptòtic, com pel PIB, que saben que la mania dels economistes és que cada vegada el producte interior brut creixi més, la producció creixi més, hi hagi més automòbils, doncs això té un límit, com es poden imaginar. Bé, els he fet un repàs molt ràpid, espero que no massa pessimista, perquè no m'he inventat res, això és el que passa, que la producció d'aliments té una cara, que és la que coneixem, la que ens agrada, la que ens permet viure, però té una creu. I aquesta creu ens afecta a nosaltres, sobretot doncs, el cas aquest que deia del creixement de la proporció d'obesos al món, té aquesta cara que han demostrat alguns paleoantropòlegs que en el pas dels caçadors-recol·lectors als agricultors hi ha una pèrdua de mida de la talla del cos, hi ha un deteriorament de les dents i algunes malalties, algunes de les quals queden senyals en els ossos, i després aquesta situació que afecta especialment a l'entorn i que, del qual depenem, de manera que aquests, com deia abans, aquests boscos tropicals queden molt lluny relativament, perquè el clima en depèn. I no només nosaltres hi anem de tant en tant de visita, de vacances o el que sigui, sinó que la relació és més propera al que ens sembla. En alguns exemples que he posat semblava que quedava clar. Res més, moltes gràcies, i si tenen alguna pregunta o dissenteixen, que imagino que algú pot fer-ho, doncs amb molt de gust intentaré contestar-la. Gràcies. Endavant, senyor Peix. Sí, ara te'l porten. Que vostè presideix, i a la mateixa secció hi ha la Institució Catalana d'Estudis Agraris. Esclar, nosaltres pensem diferent. Mai diem pagesos, sempre diem agricultors. El pagès és un agricultor mitjà, o petit, o familiar. Qui té 10.000 vaques, 10.000 vaques fan més pets que no pas 100 vaques. Respecte al matar de les vaques, d'acord, però que quan sigui les vaques mengen farratge, el farratge, o sigui, l'agricultura són els únics que absorbeixen CO2. Els únics, tots els altres emeten CO2. I quan fan tots aquests càlculs de consum de la petjada de l'agricultura, sempre es deixen que l'agricultura absorbeix CO2. Els comptes haurien de fer-ho. No faci servir mai més la paraula biocarburants. Nosaltres ho fèiem servir, el món es feia servir, ara es fa servir agrocarburants, perquè bio vol dir ecològic, i el blat de moro que fan als Estats Units no és ecològic. Més encara, ja fa 20 anys, no, 10 anys, van venir del Banc Mundial, que són bastant, amb això no són propensos a altres coses, i van dir que l'únic cultiu que produïa més etanol, en aquest cas, que no pas n'absorbia, l'únic era el sucre. El blat de moro no, el blat de moro és una trampa que es van inventar als Estats Units, que a Europa ens van obligar a incorporar el petroli, encara ara, blat de moro, etanol procedent del blat de moro, és una estafa perquè, a més, com vostè ha dit, produint, en comptes de produir aliments, produïm etanol, fa pujar el preu del blat de moro, els mexicans es moren de gana perquè tenen costum de menjar blat de moro, i per tant, doncs és una fal·làcia que ara Europa ja no obliga. Però això de fa poc. Què més voldria dir? La senyora del DDT, és veritat, només faltaria. Però jo, com vulgui, ens quedem aquí, anem aquí al pati aquest que teniu tan maco, a primera hora del matí, ha de ser, i veureu ple d'ocells, com mai n'hi havia hagut. A tot Catalunya ha augmentat moltíssim els ocells, això ho podeu veure passejant pel Besòs, o els estudis que fan també els que estudien els ocellets. Després, l'any 1920, al cantó de l'Hospital Clínic, la Generalitat tenia un laboratori que feia insectes bons, que són els que es mengen els dolents, sobretot per al taronger, que és el que més s'ha estudiat. En el taronger s'aplica molt el sistema aquest. I en aquest moment doncs, hi ha les agrupacions de defensa vegetal,
que són tècnics agrícoles, pagats pels, són cooperatives dels agricultors, que ells van al camp i diuen hi ha tants insectes dolents, que se'n necessiten que hi hagin insectes dolents, perquè si no tens insectes dolents no hi ha insectes bons que se'ls mengin. El dintell de tractar encara no és el moment, per tant, espereu-vos. I podria ser molt bé doncs, que bueno, jo he vist doncs, que gent veia molta, com se diu, la marieta, que tractaven la marieta, Déu meu, quan la marieta viu de menjar pocons. Tot això canvia molt. S'han tret 6.000 insecticides, productes químics a Europa. Avui dia és molt més reduït i costa a vegades trobar sistemes. Vull dir, ha canviat molt el sistema de defensa sí. contra les plagues. No, per tant, no, és que el problema és que surtin pessimistes. O sigui, i per tant, què seria la pregunta que jo faria? L'únic remei que hi ha és, ja que no hi ha més terrenys, ja que hi haurà més habitants, possiblement a mesura que tinguin més diners, segons quins països, no tindran tants fills. Però com hi haurà tants habitants, l'únic sistema és produir més amb els mateixos terrenys sense contaminar. Clar, sense augmentar la contaminació. Que això s'ho trobava la Unió Europea, deia, estem ajudant els pagesos i resulta que tenen més productes químics perquè produeixen més i ens estan contaminant. I som una zona molt poblada. Per tant, el que hem de fer és això, produir més, a menys, amb els mateixos terrenys, no més, perquè no hi ha més terrenys, no hi ha més aigua, per tant, reduint la contaminació. No faci servir que l'agricultura consumeix aigua. L'agricultura usa l'aigua, malament si l'embruta. I això és el que fan les empreses. Si usen l'aigua i la tornen neta, no passa res. O a les ciutats. Si usen l'aigua i la tornen contaminada, que paguin, punyeta, que això és el que s'ha d'evitar amb els purins i amb tots aquests problemes, que hi són greus. Però jo voldria dir que, home, un cert optimisme. Necessitem, podríem parlar del malbaratament. Solament reduint el malbaratament podríem alimentar molta gent. I no solament el de les neveres de la gent, ni el costum que tenen més els americans que nosaltres d'anar-se'n al hipermercat i comprar grans quantitats que després es podreixen, que aquí no es fa tant això, però sobretot també el malbaratament en origen, que això en els països pobres tenen molt malbaratament perquè no tenen les condicions i cada vegada més a Europa n'hi ha menys. Amb això voldria dir, estem en el bon camí, hi ha moltes coses a arreglar. Ah, també voldria dir una altra cosa. Allò és d'aquella fotografia que ha tret. Europa obliga el greening, que en diuen. El greening és que no pensem que facis blat de moro, blat de moro, blat de moro i hagis d'anar fent alternatives i al mateix camp tinguis diferents cultius. I mantinguis també les zones del cantó. És obligat si vols cobrar l'ajut. Per tant, està canviant també. I que més podríem dir això? No? Vull dir que, home, que a Europa també són sensibles i també obliguen a tot un seguit de condicions. O sigui que si es treballa bé, si tots som serios, si hi ha pagesos que no es passen amb els forins, perdoneu, agricultors, ramaders, que qui té 10.000 porcs contamina, evidentment, 10.000 vegades més que no pas quien té un, si compleix la normativa, si compleix la llei, si tenen les bases de decantació, si fan tot el que s'ha de fer, podríem mantenir una societat de Catalunya molt densa que sobre Catalunya, no sé si ho sabeu, però Catalunya produeix tants aliments com importa, amb un terreny molt petit. Què vol dir això? Que importem blat de moro i soja i que exportem porcs, fruita i alimentem a sobre 7 milions i mig de persones més 1 milió d'estrangers. I això ho hem aconseguit, però què fem? El truc és senzillament que importem blat de moro o importem cacau i exportem xocolata. O sigui, això per comparar l'únic sistema, per comparar són en pessetes. O sigui, que a Catalunya, que és una societat molt urbana, que no queden pagesos, resulta que els pocs pagesos que queden, quan jo vaig néixer n'hi havia 300.000, ara n'hi ha 25.000 més 25.000, vull dir assalariats 25.000, 25 autònoms, que aconseguim alimentar a 8 milions de persones. I menys alguns casos no contaminem tant com això. I ja està.
Gràcies. Gràcies per donar aquest toc optimista. Estic d'acord amb gairebé tot el que ha dit, excepte amb el dels ocells. Hi ha a tota Europa una davallada enorme d'algunes espècies, mentre que els pardals, doncs, com que són una mica com les rates, no? Doncs aquests no, però la majoria hi ha una davallada notable. Sí, sí. Bueno, no ho sé, no sé què diuen els ornitòlegs. Alguna altra... Sí, per allà darrere n'hi havia una. Sí. No, jo, a part d'agrair-vos aquesta conferència, amb el tema del DDT sí que hi havia un punt que jo havia llegit ja fa un temps. Esclar, el DDT es va prohibir. S'ha intentat substituir per altres plaguicides que són potser menys efectius i clarament més cars, amb la qual cosa s'han deixat d'utilitzar per moltes poblacions perquè simplement no tenen recursos. Clar, i deia la conclusió, sí, és veritat doncs, que això s'ha vengut com un progrés, però també s'ha de dir que amb el tema de la malària, el paludisme, que segueix sent una plaga terrible a tot el món, encara que se'n parla molt poc i causa moltíssims morts i molts mals crònics, doncs la conclusió era, diu sí, ara no hi ha DDT, estupendo, diu, però això ha costat en tots aquests anys 40 milions de morts, de gent que han mort de paludisme que probablement amb les aigües doncs, sense el mosquit, doncs això s'hagués pogut evitar. Vull dir que simplement és que tot té dos cares, oi? I en aquest sentit, home, suposo que l'estudi aquest alguna raó hauria de tenir també. I m'agradaria saber una mica la seva opinió amb això, oi? Perquè, clar, allò ens estem al de sempre, oi? O sigui, els països rics fem normes perquè les compleixin els pobres que no poden complir perquè no tenen recursos. Sí, en el cas del DDT, jo diria que són els països temperats on s'ha prohibit en el seu moment, ja fa anys. I comentava, penso que quan ho he presentat, comentava que el Marroc es pot comprar DDT perquè allà no està prohibit, perquè la temperatura d'algunes de les àrees palustres que hi han permet que hi hagi mosquits. El mateix passa a Europa, passa a Sicília, per exemple. I una cosa que és preocupant és que amb el canvi climàtic algunes masses d'aigua, alguns llacs que a l'hivern eren prou fredes o inclús gelaven, per tant no hi havia mosquits, doncs que ara la cosa està variant. I per tant pot haver-hi, en alguns casos s'ha comprovat, mosquits portadors de malària en zones que feia segles que ja no n'hi havia, sense DDT, senzillament per les temperatures inadequades. Sí, penso que... Sí. En primer lloc, moltes gràcies per la quantitat d'informació que ens ha donat. I jo sóc químic i vull preguntar a l'ecòleg. No ens venim gaire, sí, però no... Bueno, vaja. Una herència del doctor Margalef. La pregunta és la següent. La reacció de creació de vida i de vegetal és la reacció entre el CO2 i l'aigua. I un catalitzador és la clorofila. A partir d'aquí hi ha glucosa, etc., i després la cosa ja funciona, no? I retornem enrere amb la combustió d'aquesta matèria orgànica que hem anat fent i tornem a CO2 i aigua. Pensant de cara al futur, i això li pregunto ja a l'ecòleg, que ens mancarà alguna cosa. Sembla que el que crea mancança és la desertització, la manca d'aigua, perquè de CO2 no mancarà, sinó és tot el contrari, anem augmentant la capa de CO2. Mancarà la clorofila
el vegetal que vostè ha denunciat que està desapareixent i que, bueno, que molt ben dit. Quin és, de cara al futur, potser molt a llarg plaç o quan sigui, quin problema serà, la manca de clorofila o la manca d'aigua? Perquè el terra, els sòls, per si mateixos només són el suport d'aquesta clorofila que reacciona amb el CO2. M'explico? Sí, sí. Sí. Jo diria que és un que, pèl... Què opina vostè així? Una mica de futurisme. Sí. Bueno, és, predir és molt complicat i predir el futur encara ho és més, no? Però jo crec que s'ha de matisar una mica més. L'exemple que deia dels sòls tropicals, que no són fèrtils, en principi, perquè doncs, no hi ha humus o molt poc, no? Això és el que ens passa o ens passarà, ha passat en algunes àrees fèrtils antigues que s'ha perdut la capa corresponent, la capa que permetia la vida vegetal. Si això segueix, efectivament, els ambients on aquestes espècies poden viure quedaran reduïdes, a menys que doncs, els cultius hidropònics o altres invents que s'han fet, o bé l'utilització molt racional de l'aigua, com estan fent els jueus al Negev, per exemple, on el substrat és la terra, de sòl no n'hi ha pràcticament, i el rec és gota a gota, però aconsegueixen collites raonables. No? Jo crec que cal tenir en compte que no és només aquest aspecte del diòxid de carboni, que efectivament serà, en tindrem, per desgràcia, de sobres, serà la manca d'aigua i sobretot també la manca d'un sòl fèrtil adequat, a menys que hi hagi alguna transformació com aquesta de la producció que no és possible amb totes les depuradores, no? Però la producció de compost a partir de les desferres vegetals, humanes, animals, etc. Això, mentre no arribin a un determinat nivell de contaminants, es pot fer servir. De fet, la majoria d'aquests saquets d'humus que es compren a les botigues o a les empreses de jardineria provenen d'aquí. És restes del que s'ha tallat dels jardins, més restes de depuradora que s'assembla que més o menys fan el paper de l'humus natural, del sòl natural. La previsió, si la cosa va per aquí, clar, depèn. Diguem-ne, els hi deia, tal com està ara el nord de Sibèria, el nord d'Europa, el Canadà, etc., és que no hi ha possibilitat d'utilitzar el sòl que el gel es va fonent per fer-hi res, senzillament perquè allò és un fang. És un, però, clar, en el futur se suposa que, igual que altres àrees de latituds més baixes, tindran les condicions adequades. Jo crec que aquí els tenen molt a dir els geòlegs que han estudiat les èpoques de glaciació, de retirada i abans dels gels, no? De manera que això ja ha passat, no? En principi, d'un dia per l'altre no s'aconsegueix tenir unes condicions adequades per a l'agricultura, però amb el temps això passa. És d'esperar que pugui anar per aquí la cosa. Perdona, Daniel. Bé, jo només... Bueno, sembla que sona molt, això. No, jo només volia fer un comentari, bueno, preguntar si creieu que el model agrícola que en principi teníem aquí a Catalunya posem fins a la revolució, o fins abans de la guerra, per dir-ho d'una manera, si era un model sostenible. Jo, o sigui, a casa som pagesos, això d'agricultor, vull dir, volia fer un incís. M'agrada dir que som pagesos o que eren pagesos, ara som viticultors només. I abans que érem pagesos teníem oliveres, teníem conills, teníem vaques, havíem tingut ramat, una mica de tot, i teníem diferents espècies, blat, gra... I aleshores penso que era un sistema una mica més sostenible. Però la idea és aquesta, o sigui,
aquest model que hi havia d'agricultura abans de la guerra, per dir-ho d'una manera, és un model que penseu que és sostenible o és un model que està superat i hauríem d'anar cap a un altre model molt més industrialitzat? O... Jo no hi entenc d'això, però la impressió que tinc és que aquest és un model sostenible si no es té en compte la globalització. Si resulta que el blat que produïu i els conills que produïu tenen la competència del blat que ve d'Argentina o del Canadà, o produïu, o els conills, jo què sé, que venen de l'altra part del món a meitat de preu. No? Pregunteu als que cultiven avellana o nous amb el que ve de Turquia o de Califòrnia. Jo diria que en aquest cas, si es pogués mantenir, que no sé com es pot fer, bueno, el president Trump ho està intentant creant fronteres tributàries d'aquestes que no sé si funcionarà o no. Si hem de seguir la globalització, és molt bona per moltes coses, no? Però per altres té aquest problema. De manera que aquí jo imagino que, com s'ha dit en la primera intervenció, cal fer una mica de posar-se al dia, intentar canviar en allò que es pot i, bueno, si afegeixes un preu i te'l compren amb aquell producte que té unes característiques que es fa com s'havia fet sempre i hi ha qui està disposat a pagar, perfecte. Si no, si el mercat és qui domina, doncs malament. Sí, per aquí hi havia una paraula. Aprofito? Aprofito que passa el micro per aquí. Home, president de l'IEC, ha entrat molt fort vostè. Jo no sóc agricultor, però sóc tècnic agrícola de l'ICEA també, una filial, i sobretot jo negaria la major, és a dir, l'entrada dient, culpabilitzant l'agricultura de quasi tot, del que la gent se'n vagi a les ciutats, etc etc, o sigui, totes les diferents diapositives que anava passant, els que som d'aquest ofici potser ens anàvem arrugant aquí la cadira, perquè es veu que tenim la culpa de tot. Permeti'm el comentari. Més enllà d'això, el que és segur que no només amb l'agricultura, sinó amb tot, haurem d'anar guanyant moltíssim amb eficiència. I amb totes les coses hem gastat molta més energia i molts més inputs segurament que els necessaris. No hem filat gaire prim, venim encara de les vaques grasses i això sí que segur que haurem de, ens toca anar-ho fent i s'està fent. I aquesta eficiència l'haurem d'incorporar segurament en molts ordres de la vida, des de nosaltres mateixos, a nivell de l'energia que consumim, que necessitem, haurem de portar una comptabilitat personal segurament d'eficiència, d'energia que consumim, que generem. Penso que haurem d'afilar, jo diria, no sóc ni molt menys científic, però que segur que aquest és una de les dels deures que ens tocarà fer, diria jo, Sí, sí, efectivament. Bueno, penso que jo no he dit directament que els agricultors hagin migrat a les ciutats, no? Deia que això és reconegut, no ho dic jo, ho diuen els historiadors, que el fet d'assentar-se en una zona determinada permet passar per primera vegada una situació d'uns llogarrets, uns poblets, després unes ciutats, cosa que abans no existia. Existia el campament que durava el que durava. No? I que això té els aspectes positius que representa la creació dels oficis, que representa el benestar, tal, molt bé, però té la contrapartida que he esmentat. No, segurament que la migració del camp a la ciutat actualment o des de fa alguns anys té més a veure amb els recursos que es poden obtenir pel turisme, pel que sigui. No? Davant. Sí, no, amb el tema de les abelles, que sembla que és un problema que la gent té consciència, jo havíem sentit que havíem començat a fer algunes polítiques i algun tema per millorar això i que semblava que Catalunya començava a millorar aquest tema. Era confirmar si això és veritat. Sí, hi ha, per un cantó, les abelles pateixen de molts mals. No? Tenen
un àcar que els hi fa la guitza, tenen doncs, alguns biocides que també les afecten, ara tenen aquesta espècie que s'està perseguint, aquesta espècie de vespa asiàtica, i com que són tan importants per segons quins conreus, per això s'està intentant resoldre-ho. Tot i així, encara hi ha problemes. I la problemàtica que durant molt de temps tenien, especialment als Estats Units, del col·lapse de les arnes, que no sabien exactament quina era la causa, s'ha vist que és una barreja de virus, una barreja de contaminants, etc etc. I això, clar, es pot resoldre, però lentament. Sí. Molt bé, doncs, si no hi ha res més, moltes gràcies. Gràcies per aguantar el rotllo i la patacada i la imatge negativa, però em semblava que algú ho havia de dir, si em permeten, aquests aspectes de la creu, donat que durant tot el curs s'ha parlat de la cara, bàsicament, dels aliments, doncs parlar d'això. Moltes gràcies. Gràcies.